fer és preparar l'arròs. Ficaré 3 tassetes, una per cada persona. Ideals i julivert, ideals de ficar 3, també un per persona. 2 calçotetes, de gambes 3 per persona, un grapadet de 3 tomates de pera, un grapadet de bajoca i un grapadet de pesolet, que jo tenia congelat i guardat al congelador. Mentrestant, que l'aigua s'està calentant, perquè així la tirarem calenteta. I això ho tinc a foc no massa alt, i que es vagi fent a poquet a poquet.